Isidre Puigboada és un arquitecte que una de les seves parts importants és el fet que és un dels que es pot considerar deixeble directe o immediat de Gaudí. Tot i que la seva arquitectura la podem contextualitzar més aviat en el noucentisme, és un arquitecte que rep des del seu moment formatiu ja com unes classes, entre cometes, particulars d'arquitectura de la mà directa de Gaudí i com a tal se'n fa deixeble fins al punt que evidentment és un dels successors en la direcció de la Sagrada Família. Juntament amb Lluís Bonet i Garia és amb qui el succeeixen a la Sagrada Família, i això no és arbitrari, sinó que és precisament per al fet aquest de que de primera mà han estat els seus deixebles i col·laboradors. Bueno, Gaudí era el convidat invisible, perquè sempre s'acabava parlant d'algun tema d'en Gaudí. Es van conèixer els estudiants d'arquitectura, uns quants estudiants anaven a la Sagrada Família i es van fer amics d'en Gaudí. Gaudí parlava moltíssim i era... No acceptava la conversa, era ell, parlava ell sempre. Els meus pares es van casar a la Sagrada Família i el testimoni de la boda va ser en Gaudí. En aquest fons seu hi ha, per exemple, una anàlisi molt important de tot el sistema estructural de la colònia Güell. Que per què l'estudia? Perquè com que Gaudí ja els havia comunicat en la seva època que feia servir aquesta església com a banc de proves per la Sagrada Família, doncs amb un criteri molt assenyat, el primer que va fer és estudiar clarament aquesta església que en el fons tampoc s'havia construït, però llavors va estudiar les maquetes polifuniculars i, per exemple, en aquest fons hi ha tot l'anàlisi més enllà d'un llibre que va publicar més tard, però hi ha tota l'anàlisi de treball, que és molt interessant perquè és tot aquest sistema, diguem-ne, formal, que ja no és funicular amb un sol pla, sinó que és tridimensional, per entendre, diguem-ne, els criteris formals en funció de la càrrega per, evidentment, traspassar-los en el corresponent cas de la Sagrada Família. Evidentment, la importància d'aquest fons és molt diversa, i a mesura que també es va estudiant segurament sortiran molts més camins importants, però clar, hi ha des de correspondències amb altres deixebles gaudinians, tot el tema de context, és a dir, és un registre molt ampli d'aplicacions. L'arquitecte Isidre Puigboada va treballar molt amb tot el que és equipament religiós, en habitatges, llavors vam anar fent aquest tipus d'agrupacions. També tenim un volum important de documentació, de correspondència, d'esbossos. En plena concentració de Gaudí a la Sagrada Família el 1915, Isidre Puigboada està fent de difusor de l'obra i per tant no pot no conèixer quines són les intencions. Llavors, clar, tot això té un valor obvi i evident des del punt de vista de la recerca, des del punt de vista no només de conèixer la seva obra, sinó justament la de Gaudí. Isidre Puigboada fa aquest primer compendi suma del pensament a través de les converses no només que ha tingut ell, sinó dels seus companys amb Gaudí. Fa un recopilatori que sempre serà millor que el que puguem fer a posteriori qualsevol tercer o quart, perquè ell de primera mà i per tant pot veure la coherència que tenen les aportacions també que fan els seus companys. Jo vaig néixer a la postguerra i recordo que el meu pare tenia que treballar com un bàrbaro. Van fer arquitecte diocesà de Solsona i allà va fer arreglar la catedral i va fer un altar preciós, que és l'altar de la Mare de Déu del Claustre, que és la patrona de Solsona, de l'Abastre. Aquest altar és la Mare de Déu i rodejada d'angelets. I un dels angelets sóc jo. Aquest és el pare i la meva mare, el Sant Feliu de Codines.
Es va fer una casa allà molt maca. I la mama tenia ganes d'anar al cine o d'anar al teatre o d'anar a veure amics i el papa sempre és que tinc que fer això. I la mama li va dir: escolta, Isidro, la Sagrada Família és la nostra. La meva mare va tenir paciència, jo penso que va tenir molta paciència per la quantitat d'ocupació que li proporcionava tot això al papa. Aquest fons personal va venir a instàncies de l'acció que va fer el director de l'escola d'arquitectura, el professor Solaguren, que va acompanyar la senyora Marta Puigdòria, que era la persona que volia fer aquesta donació a l'escola, doncs a convidar-la que fes aquest ingrés de fons aquí. Una vegada a mi m'arriba aquesta voluntat de la senyora Puigdòria de que vol portar el fons a l'ATSAP i per indicació del director, doncs em reuneixo amb ella i establim el que seria un conveni amb dues parts, per un cantó la UPC i per un altre cantó la part de la família, i establim un conveni on s'estableixen el marc d'aquesta vinculació que establim, es formalitza la donació i també en aquest cas m'agradaria destacar la seva generositat, no només en fer la donació, sinó que també tenia molt clar ella la importància que aquest fons no només estigués ben custodiat en una institució i posat en accés per a la comunitat universitària o per qualsevol investigador, sinó també fent un pas més enllà, donant-nos les autoritzacions corresponents per poder digitalitzar-lo. Jo penso que ha de tenir una transcendència, tot el... No m'ho puc quedar jo. És donar una transcendència a l'obra del meu pare. I el que vam començar a fer és fer com una sèrie d'agrupacions per temàtiques, i aleshores el que ens va ajudar molt, i aquí diguéssim és la part més de repte que ens vam trobar, és com organitzar un fons personal. I aleshores el que vam servir com a referent és el quadre de classificació que fa servir l'Arxiu Nacional de Catalunya, i aleshores allò ens va donar com una mica el marc a partir del qual ens va permetre organitzar-lo, a poder fer la fitxa de descripció del fons, que ja la tenim publicada en accés obert per la gent que la vulgui consultar, i després ja vam anar, amb això és un procés que encara no hem acabat, anant inventariant i descrivint el fons, és a dir, document per document. Ho vam anar posant amb els contenidors adients, fins que al final ho vam poder ubicar amb unitats d'instal·lació definitiva, que són aquestes caixes d'arxiu definitiu. En tenim una vintena, i aleshores la idea ara simplement ho tenim com feta una primera descripció, i a futur ens plantegem entrar més a el que seria unitat documental simple i a la seva digitalització. L'objectiu que tenim per incrementar la seva visibilitat, no només del fons, sinó també del nostre arxiu, és publicar-ho al portal Tresors UPC, on es podrà tenir accés a una mostra molt representativa de tot el patrimoni que té cultural i digital que té la UPC, i també al nostre repositori institucional, que és UPC Commons.